Començarem una meditació d'atenció a la respiració o anapanasati, on l'objecte de meditació en aquest cas serà la respiració que tindrem en el focus principal i perifèricament la nostra atenció també estarà en el cos, però la centrarem a la respiració. Adoptem la postura, que ha de ser, recordeu, relaxada, esquena dreta, notant els isquions, com es claven a la cadira, el coixí si estem asseguts a terra, i començarem descansant en atenció plena, notant qualsevol part del nostre cos, qualsevol sensació. Observem el nostre cos, com estem asseguts, el contacte dels isquions, el coixí de la cadira, com el pes del nostre cos es clava al coixí o a la cadira, la cara, podem notar la sensació de la roba, qualsevol part del cos on em porta l'atenció, m'hi paro un moment, observo, noto, com si fes un registre, res més, només notar, observar. Allà on em porta l'atenció. Si m'és més fàcil, puc fer un escàner corporal, començant pel cap, i anar baixant recorrent les parts del cos fins als peus, notant una a una cada part, observant, sense analitzar, sense jutjar. Observar cada part del cos, descendint fins als peus. I mica en mica aquesta atenció que tenim posada al cos l'anem desplaçant cap a la respiració. Notant només com l'aire entra i surt pel nas. Simplement notar-ho. En l'inhalació com entra l'aire pel nas. En l'exhalació com surt l'aire pel nas. No estic tractant de controlar la respiració, ni respirar d'una manera en concret, ni fer-la més lenta, més ràpida, o respirar més, menys, més quantitat d'aire, menys. Tan sols noto, observo com respiro. Deixo que la respiració surti. Deixo que el meu cos respiri. Permeto que la respiració sigui natural, relaxada. La deixo tal com és. Si estic respirant ràpid, respiro ràpid.
Per si sol es calmarà. Si respiro lent, observo que estic respirant lent. Només noto que estic respirant, només noto que el meu cos respira. Si entra qualsevol pensament, no intento eliminar-lo, no intento bloquejar-lo, tan sols l'observo, deixo que passi i torno a la respiració. La ment és un component més dels nostres sentits. De la mateixa manera com sento un so, no l'analitzo, només el tinc present, la ment em genera un pensament. Sé que he pensat, noto que he pensat i torno a respirar, observant com l'aire entra pel nas, surt pel nas. Puc notar també els moviments de la panxa quan respiro, com s'infla a l'inspirar, es desinfla a l'expirar. Recordeu de no voler controlar la respiració, no canviar-la, no modificar-la. Deixeu que la respiració sigui per ella mateixa. Ara ens endinsarem una mica més en la respiració, en l'atenció a la respiració, observant com comença una inhalació, com hi ha un moment de pausa abans de l'exhalació i com hi ha un moment de pausa quan hem exhalat. Inhalo, hi ha un moment de pausa, exhalo, hi ha un altre moment de pausa. Posem l'atenció en aquestes pauses, no s'han de fabricar, no les he de crear i són per si mateixes en la respiració. Observeu aquestes pauses entre respiracions, poseu l'atenció i us adonareu de la quietud que hi ha en aquest moment, d'aquesta pausa, d'aquesta petita retenció, d'aquesta quietud que és el moment present. Noteu però com aquesta quietud neix i desapareix, igual que la inhalació, la respiració neix i desapareix, l'exhalació neix i desapareix. Un cicle constant d'impermanència dels fenòmens, d'impermanència de la realitat. Tot sorgeix i desapareix. I comença un altre cicle. Inhala de manera natural, exhala de manera natural. Observa les pauses.
poc a poc vas obrint els ulls, mobilitzes una mica el cos, intenta generar en tu una sensació de gratitud pel treball fet. No, tampoc jutgis si la meditació ha anat bé, malament. Agraeix aquest moment que has tingut per tu, per la teva ment, i dedica-la pel benestar de tots els éssers.